El 35% dels edificis de la Universitat Politècnica de València ja són eficients, energèticament parlant. En 3 anys s'ha aconseguit reduir en quasi un 18% la factura de la llum. La Universitat Politècnica de València continua avançant en la defensa del medi ambient. Com a reconeixement de la tasca feta i l'esforç realitzat, s'han entregat els certificats energètics a les escoles tècniques superiors d'enginyeria de l'edificació, industrial, agronòmica i del medi natural, d'informàtica, de camins, canals i ports i de telecomunicacions, a més de la Facultat de Belles Arts. Aquests certificats són un requisit legal de caràcter ambiental per als edificis públics. Bàsicament és un requisit legal, però m'han volgut fer aquesta entrega per animar els centres a continuar fent l'altra tasca, que és la més important, que és la de sensibilització a la comunitat universitària d'un consum responsable, en aquest cas des del punt de vista de l'energia. Cada 10 anys es renoven els certificats amb l'objectiu de millorar l'eficiència energètica. Per aconseguir-ho i augmentar el nombre d'edificis eficients, la Universitat Politècnica de València està realitzant diversos canvis. Estem fent actuacions tant en façanes, fonamentalment en els tancaments, finestres, etc., molt més eficients del punt de vista de funcionament climàtic de l'edifici, però també d'instal·lacions de climatització, que són, diguem, un consum important. Les xifres demostren aquest compromís de la Universitat Politècnica de València amb el medi ambient. Entre l'any 2011 i el 2014 s'ha reduït el consum d'energia en un 17,7%. Per enguany es preveu una disminució d'un 4% respecte de l'any passat. Aquesta reducció suposarà estalviar 500.000 euros en la facturació energètica.